A la 50 edició de la Fira del Llibre de València presentem La Panderola, un tren que vola de Pep Castellano i Cantó Nieto, que ha estat publicat per Edicions del Bullent. Pep, Cantó, benvinguts. Bon dia. La Pande... Bon dia, La Panderola, aquí comença, Pep. Comença jo? Sí. Bueno, La Panderola, què vols dir? La Panderola ja, jo crec que si no ho sap tot el món quasi, perquè es va fer famós, és un tren que s'ha fet famós gràcies a la cançó, era un trenet que unia... Hi ha llauradors. Sí, bueno, i això era un trenet que unia la majoria dels pobles de la comarca de La Plana, cosa que ara encara no tenim un sistema de... una xarxa de comunicació metropolitana com la que hi havia. Però teniu tramvia. Sí, tenim un tram, però de moment només té una línia. I este diu la cançó que anava de Castelló a Almassora, però en realitat no, anava a Borriana, arribava fins a Onda, o sigui que es, circulava per tota La Plana. Això sí, no volava. La cançó diu que volava, però sabeu que era molt lent, molt lent. I li hem volgut fer un llibret per a xiquets, pues, com un homenatge a este tren, i també perquè pensem que els xiquets avui en dia pues, ja no coneixen que hi havia un mitjà de transport com este, un ferrocarril de via estreta a la Plana, i era una manera d'apropar-los a ells. I com ha estat treballar en Pep Cantó? Perquè... il·lustracions teues, o sí. També has participat en el text? Sí, he participat en el text i bueno, treballar en Pep, sempre ho dic, que és molt còmodo. És molt fàcil treballar en ell, perquè te ho facilita molt la feina, és a dir, sí que som bombardeig d'idees entre els dos, perquè a partir d'una idea ja se te van ocorrint coses, però Pep deixa les coses molt ben preparades perquè jo pugui continuar o aportar o fer. I és molt còmodo, és molt divertit i molt fàcil. Així està més l'escriptora que la il·lustradora. En este cas sí, també som a quatre mans el text, i a dos mans i mitja els dibuixos. A dos mans i mitja. Sí, perquè l'altra mitja dels dibuixets sí que és veritat, de les il·lustracions. Jo sempre dic, Pep, què te pareix? Com trobes estos dibuixets? A veure, els dibuixos, les il·lustracions d'este llibre, sí que per a mi han sigut un repte, perquè han triat com a protagonistes dos persones de la realitat, que ens les estimem molt, sobretot a una, que és el mestre Pepe, l'abuelo en este cas, que és un senyor que coneixem nosaltres, ens hem embolicat en un projecte musical des de fa 3 anys, és el nostre mestre que ens està ensenyant, n'hi ha un afecte molt especial i l'hem agafat... Una partitura molt especial. Exactament, una partitura molt especial, és el primer capítol, una cosa, sí, el segon, sí, braille, al principi del llibre. Sí, sí, està... I, clar, és un personatge molt conegut a Castelló i per a mi era un repte dir, a veure, jo me puc inventar una cara, però si estem parlant de Pepe, este senyor és com la Panderola, més o menys. I més o menys la gent sí que diu, ah, este és Pepe, este és Pepe. La neta, Carla... diu que no sé ja, diu, bueno, pues ja te faré algo. Però bueno, sí. I Pep, este Pepe va ser Pepe. El motor i la idea primigènia per a fer el llibre o... Ara me toca a mi. Sí, ara te toca a tu. A veure, la idea en realitat va ser un encàrrec, un poc un encàrrec de l'editorial. Va ser un comboi més que un encàrrec. No m'agrada dir encàrrec perquè no és veritat, però Mario, que saps que Mario Vitxer és el director d'esta col·lecció, ens va telefonar a casa i ens va convoiar. Què us pareix si fem, com que l'editorial ja havia fet prèviament, amb molt d'èxit, per cert, un altre llibre d'un altre tren emblemàtic del nostre país, que és el Gitxarra, de Juli. Clar, va dir, per què no en fem un també de la Panderola? I vam dir, ah... tiremos avant i el farem. I, per tant, la idea inicial ha sigut, s'ha de dir, de Mario Vitxer. Però després, una vegada convoyats, com que ho ha dit Cantó, li tenim molta estima a Pepe Gargori, que és un mestre de músics de Castelló que ha fet moltes adaptacions de melodies tradicionals, entre d'altres, de la Panderola, i a més va ser fundador, com tu has dit fa un moment, dels Llauradors, un dels grups que més famós ha fet la cançó. Vam pensar que, mira, podríem implicar-lo d'alguna manera i l'hem implicat, perquè nosaltres volíem que la nostra Panderola fora màgica i que volara, com la cançó, però que volara de veritat, i vam pensar que el millor sortilegi que li podíem donar a la Panderola perquè poguera volar era la música, perquè saps que les coses passen,
moltes d'elles passen de moda o inclús algunes fins i tot s'obliden, però la cançó, la música, queda. Nosaltres pensem, i així no ho hem volgut reflectir d'alguna manera en el llibre, que si algun dia la memòria històrica de Castelló oblida el seu tren, oblida la panderola, perquè té un tram que és més modern o pel que siga, sempre quedarà la cançó. I de fet la cançó, tot i que sí que alguns no saben què és la panderola, la cançó la continuen cantant. Això és bonic. Quants treballs porteu junts ja? Ja heu perdut el compte. Sí, pues uns quants. Sí, uns quants. En quant a text, jo he col·laborat en este molt obertament, en alguna coseta més, que ara no recordo quins, dos o tres. Però feu quasi un tàndem. Sí, bueno, tàndem són. Ja, això tàndem són. Tàndem són de vida. Però tàndem literari... Sí. Sí que és veritat que cada vegada que Pep ha tingut un text preparat per a poder ser publicat, ja sigui a nivell concurs o el que sigui, ell sempre ha procurat que me deixaren fer a mi les il·lustracions. Pep Castellano, Cantó Nieto, Carles Cano, Paco Jiménez. Pues más o menos. Más o menos. Els dues de la Comunitat Valenciana. Sí. Què esteu preparant ara? A mitges, en tàndem o no? Al tàndem o no? No? Jo estic fent una cosa però no vull parlar-ne perquè a vegades... Secret. No és que sigui secret, però és que està encara així molt... Sap? Però sí que l'únic que puc dir és que estarà ambientada molt al sud del món. Al sud del món. Ah. I estem en això. I Canto ja m'ho he llegit un parell de vegades perquè ella, tot i que en moltes obres les signe, hi ha unes altres que no les vol signar de cap manera, però les hauria de signar perquè val a dir que jo, quan escric... O sigui, que tu tens primer una editora i després tens un editor. Sí, quan van les coses a l'editorial normalment han passat ja pel filtre més Cantor. Rigorós, que és l'editora Canto. I tu què prepares, Canto? Jo ara en aquests moments no res, he acabat una coseta en col·laboració amb una de les membres de la banda del Grau, que és Raquel, no recordo el cognom, bueno, ella és la que se dedica, la que treballa en els xiquets molt menudets, i entonces per a treballar la música des de xicotets les explica un conte, on, claro, perquè entenguen les notes musicals, el pentagrama, la clau de sol, pues me va demanar que li feré jo les il·lustracions. I això ho he acabat farà cosa de 15 dies. I de moment ara, artísticament parlant, no tinc res. Fira del llibre. De moment, la panderola, un tren que vola. Pep Castellano, Cantó Nieto, un plaer haver compartit aquests minuts amb vosaltres. I que vole el tren. Que vole. Que vole, no? Que vole.